Hola, benvinguts i benvingudes. Soc la Farners Peijón i aquesta és una setmana estudiantil amb mi aquí a Florència. Espero que us agradi aquest diari visual. Acabo d'arribar, hem anat a fer la compra al club. Aquesta és la compra, o sigui, he comprat 4 coses i ja se'n va com a 12,65. És una ruïna menjar, és una ruïna. Vaig a treure'm la jaqueta. Continuo tenint mocs. És per això que avui he decidit per fi curar-me. He anat a la farmàcia. Unboxing de la farmàcia. Fluitox. He estat comentant-li al meu amic Gepetto els símptomes que tenia, que havia de fer. Òbviament no t'has de fiar 100% del que et diu, però he après coses. Si tens mocs aquí, el que va bé per expulsar-los és mucolítics i expectorants. Els mucolítics serveix per fer els mocs més líquids, en canvi els expectorants per estimular la tos i treure el moc més ràpid. Llavors, clar, si per exemple tens mocs, no tens tants mocs i continues tenint tos, no serveix de res prendre l'expectorant. El servei no ha estat massa maco. He entrat a la farmàcia, ¿vale? Llavors li he dit, tinc una mica de tos. Els he preguntat un medicament per la mia tosse o mucosa. La teoria me la sabia perquè li he dit al xat que aviam com ho podia expressar. Ja directament en plan m'han dit, ja, sí, m'ha fet, sí, no sé què, això paga. I jo en plan, bro, no m'has escoltat? Que vale, que potser estaven cansats i tenien ganes de tancar la farmàcia. Però llavors he dit, porta els mucolítics. I m'ha dit, yo entiendo el castellano. Y yo, vale, perfecto. Lleva mucolíticos, no sé què. Em diu, sí. Jo aquí no veig que porti el que diu. Per altra banda, he fet la compra avui. M'he comprat una mica de proteïna perquè em faltava, una mica de verdura que també em faltava. I després aquestes patates anem a posar-ho tot al seu lloc. Ja ho he acabat de la setmana. Ha sigut un començament molt intens, la veritat. He agafat el Ride Mobi, que ve a ser les bicicletes de lloguer aquí a Florència, i he agafat un pla que és d'un mes, perquè així m'aniré familiaritzant i tal. Hi ha un pla que surt molt més a compte si agafes el de 3 mesos. He volgut com primer tatejar el terreny, perquè no sé si em molava o no em molava aquest estil de transport, i més en aquesta ciutat que es condueix fatal en general, o sigui, no és cap mite que els italians condueixen malament, i és que condueixen molt sense mirar, amb un desordre molt agobiant. La veritat és que el recorregut penso que no és pas difícil i no és pas descabellat, però sí que anava supertensa. És que estava supercagada perquè és algo seu, la bicicleta. També és com una mica joc perquè has de buscar on està la bicicleta, no és com les bicicletes de Barcelona que estan com totes col·locades i tenen el seu aparcament. Aquí les deixes a qualsevol lloc perquè les bloqueges i ja està, i el terra tampoc no és que estigui massa ben asfaltat perquè és això, que són terres de pedra. Tenen unes rodes finíssimes que estàs allà que no et pots desestabilitzar, saps? A la vegada que estàs pendent de si ve un cotxe, no sé. Això hi ha bastant carril bici, però sí que és com raro, i demà ho tornaré a intentar probablement. Aviam què tal. Una mica de no sé, ara ja ho tinc millor. Però si us hi fixeu, aquí de mocar-me tant se'm va irritar que flipes i es va enfosquir. Crec que em vaig posar crema solar. Em va salvar bastant la pell aquest sèrum. I avui és rellevant perquè, per una banda, començo italià. Estic molt nerviosa. Aquí on se'm veu no sembla tant d'acord. Vaig acabar de passar els vídeos que tenia. Seguidament gravaré els preferits del febrer. He dinat supercorrents, és que ni ho he gravat perquè
no volia arribar tard, a part que també vull arribar 5 minuts abans perquè per qualsevol imprevist més val anar com amb calma. I estic nerviosa per poder-li dir en plan que hauria de sortir mitja hora abans sí o sí, perquè si no no arribo a l'altra classe. Desitgeu-me sort. Sempre que passo per aquí em paro 5 minuts a mirar-la i no exagero, o sigui, 5 minuts poden semblar molts, però és tan magnífica. He agafat olives, tenen una pinta. Són pràcticament les 10 i poc i estic editant una mica. Segurament quan em cansi m'aniré a dormir. Dimecres, ara estava editant una mica. Sembla que tal com us vaig deixar ahir, continuo aquí. He parlat una mica amb una de les del pis. Ja m'he preparat un dia més aparcant bicicletes i fent foto. Vaig directament cap a la universitat. Els dijous són els meus dies de reset, aprofito que tinc el matí lliure per canviar i netejar els llençols. Avui m'he fet macarrons amb ou, que per cert estaven molt bons. Després he anat cap a Itàlia. De tornada m'he comprat gelat, ja que avui portava un dia poc animat. I d'improvist hem acabat pujant a la Piazza Michelangelo a veure la vista que tenim de Florència. També hem aprofitat per fer-nos algunes fotos. I hem acabat veient com es pon el sol. Si més no ho hem intentat, doncs hi havia moltíssima gent. Amb aquestes vistes acabo la setmana estudiantil. Divendres no tinc classe. Espero que us hagi agradat aquest vlog. Adéu, gràcies!